Un dels perills més grans que ens podem trobar a la muntanya són les allaus. Aquesta massa de neu que es precipita pel vessant d'una muntanya pot tenir dimensions molt variables i representa un risc tant per a les persones com per a les poblacions. En general, les allaus més grans poden afectar zones habitades a fons de vall, mentre que les petites es produeixen a alta muntanya i són les causants de la majoria d'accidents mortals, ja que sovint atrapen esquiadors o excursionistes que són qui amb el seu pas les desencadenen. Al Pirineu i al Prepirineu català, l'activitat d'allaus és relativament freqüent i cada any, entre una i dues persones hi perden la vida per aquest motiu. És per això que a l'hora de practicar activitats d'alta muntanya cal extremar les precaucions i anar ben equipats. Sí, les allaus, quan les treballem des de la perspectiva meteorològica, és habitual pensar en el comportament de variables com la precipitació, quan és intensa, quan neva molt, o quan les temperatures són altes i ho associem a períodes de fusió de la neu o al vent, no?, que pot transportar aquesta neu i produir el que s'anomenen les plaques. Però realment cal fer un seguiment molt més continu, molt més al dia a dia, perquè l'evolució del mantell depèn molt de l'evolució de la meteorologia. Un dels episodis més crítics d'allaus a Catalunya va tenir lloc l'hivern del 1995-96, en el qual van caure allaus de grans dimensions. Van ser conseqüència del vent que es va produir després de les intenses nevades que hi van haver per sobre els 2.000 metres. A dia d'avui seria possible anticipar un episodi similar? Quins mecanismes tenim a l'abast per ajudar-nos a preveure les allaus? Per preveure aquestes situacions d'allaus, des de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, primer cal conèixer l'estat del mantell. Per això es fan uns sondejos, uns perfils estratigràfics, per conèixer les característiques físico-mecàniques del mantell. Un cop les coneguem, segons la previsió meteorològica, sabrem com evolucionen i en funció d'aquesta evolució podrem saber si hi ha perill d'allaus. Per això publiquem cada dia el butlletí de perill d'allaus amb una escala de l'1 al 5, 1 grau feble, 5 grau molt fort. Hi ha 5 situacions problemàtiques per allaus. La situació de neu recent és després de nevades intenses en què les estrelles que cauen del cel tenen una estructura inestable, comencen a trencar pel propi pes i tenim les allaus de neu pols o amb aerosol. Són les més destructives. La situació de neu ventada és quan després de nevar fa vent, el vent comprimeix la neu, la fa densa i aquesta neu pot cedir si a sota tenim alguna capa feble. Normalment això passa quan nosaltres passem amb esquís o raquetes per damunt, sobrecarreguem i provoquem l'allau. Aquestes són les més perilloses per a les persones perquè són les que donen la majoria d'accidents al Pirineu. Després tenim la situació de capa feble persistent, que és després d'un cert temps de nevar, amb temps anticiclònic, internament el mantell va perdent cohesió, podem passar pel damunt i amb el sobrepès tornem a generar també allaus per sobrecàrrega. Quan tenim situacions de calor, tenim la situació de neu humida, comença a formar-se aigua líquida en el mantell degut a la calor o a la pluja, aquesta aigua líquida funciona com a lubricant i tenim les colades de neu humida. Finalment tenim les allaus de lliscament basal, que és quan aquesta aigua líquida ja arriba fins al terra i tenim allaus que involucren tot el gruix del mantell i lliscant per damunt del terra. El terreny més propens a les allaus és aquell terreny a partir de 25-28 graus d'inclinació. Respecte a les orientacions, la majoria d'accidents per allau tenen lloc en orientacions entre nord i est, és a dir, nord-est. De cara a la primavera, les orientacions més perilloses són les assolellades a partir de migdia, que és quan són més favorables per a les allaus de fusió. Més enllà dels avenços tècnics, la millor prevenció per a les allaus sempre serà extremar la precaució quan es va a la muntanya. Així doncs, abans de fer una sortida a la neu, caldrà preparar-la bé i conèixer el recorregut. Està informat a través del butlletí de perill d'allaus que diàriament emet l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya i de la previsió meteorològica del Meteocat. Anar ben equipat, portar el material de seguretat format pel detector de víctimes d'allaus, la pala i la sonda, i saber-lo utilitzar correctament. Per més informació sobre com preparar una sortida en espais amb risc d'allaus, podeu consultar el decàleg de mesures de seguretat i bons hàbits per usuaris de la muntanya i el web de Protecció Civil. Practicar esports de neu és una activitat molt atractiva i saludable, però és molt important ser conscients dels perills que comporta i extremar la precaució per, d'aquesta manera, gaudir-ne amb les màximes garanties de seguretat.